21 minuts per arribar a les 10 i diu nos merecemos algo mejor. Doncs mira, aquí tienes algo mejor. Perquè els divendres todo es lo mejor de lo mejor de lo mejor de la graella radiofònica. La Pilar Ordóñez i també el Josep Maria Raventós i el seu safareig. Molt bon dia, Josep Maria, què tal estàs? Bon dia, Amadeu, bon dia, Santboians, bon dia, Santboianes. Amadeu, realment, la paraula safareig. Molt catalana, eh? Safareig. Sí, i fixa-t'hi, tu que fas aquests cursos de català, fixa-t'hi que és safareig i tothom, absolutament tothom, diu safareig. Safareig. Molt ràpid. Com molt... Safareig. Sí, no diuen safareig. No, safareig. Quan més ràpid ho dius, més català ets. És com la bona gent al veïnat, que tu ja els coneixes, que són molt bona gent, d'aquest fantàstic poble de Puig-reig. Sí, tant. Acaben dient Porreig. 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 Una mica això. I al final ja no es diurà... Serà tan ràpid que no es dirà res. Sí. Aventós, aventós. Aventós. Ja no diran senyor Raventós. Aventós. Aventós. Bueno. Sí, clar. Hem de parlar una mica, si no... Bueno, Amadeu, divendres. Sí. Divendres fa mastendres. Sí, senyor. I divendres a safareig. I comencem. Avui comencem el safareig a Amadeu. Amb notícies locals, una notícia local d'aquí a Sant Boi. Ah, carai, molt sí, bé. Sí, sí, sí. Sobre les termes romanes. Quilòmetre zero, informatiu de quilòmetre zero. Sí. Les termes romanes de Sant Boi es renoven mitjançant unes obres finançades pel fons del pla New Generation. New Generation. De la Unió Europea. Molt bé. Tothom ja sap aquí a Sant Boi que aquestes termes són unes termes privades, és a dir, que en el seu moment, sí, quan ja feien la seva tasca, sí, eren d'ús domèstic. D'ús domèstic. D'ús domèstic. Havia calerons allà. Sí, sí, allà el propietari tenia calerons. Home, per tindre unes termes a casa teva no és poca cosa. Això és el que nosaltres suposem. Yeah. Però, clar, a mi això m'ha fet pensar. A veure. Tu t'imagines que dintre de milers d'anys, sí, sí, uns arqueòlegs, sí, fan una excavació, sí, i troben com... Troben com... No unes termes, però troben com alguna cosa que diu... Aquí la gent es banyava també, no? Sí. I que... I la, diu, la piscina municipal. Per exemple... No sé, no sé. Sí. No, no sé. Bueno, però clar, que dius, clar, com fa milers d'anys, sí, el que troben... Ho deuen dir, com aquestes termes... Vols dir que especulen. Clar, com aquestes, aquestes termes, la qüestió és que, diem, van ser d'ús domèstic i imaginem lo que eren, però bueno, potser era un home que anava allà a rentar la roba. Que dius que tampoc... Home, no ho sé. Clar, clar, això, els historiadors, clar, els arqueòlegs, no ho sé. Pues tu imagina que sí, dintre sí, milions d'anys, sí, uns arqueòlegs troben les restes, sí, que resulten ser únicament les dutxes del complex esportiu Valdiri Aleu. Per exemple. No? I clar, jo... i ells diuen, aquí la gent venia, sí, aquí no, sembla ser... Sí, i simplement sí, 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 la gent que anava allà a dutxar-se després de jugar a pàdel. I poc més. Clar, no, ja, què sí, dius? Ja t'entenc, ja t'entenc. Sí, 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 clar, sí, clar, sí, sí. La perspectiva del temps mitifica una mica les coses... De la mateixa manera que pot posar això, imagina que aquest senyor de les termes, que no li vull treure importància, però potser un senyor que anava allà, mira, em vaig a remullar els peus que tinc callos. Pots comptar. Durícies, perdó. Sí, sí. Sí, durícies. Callos és una altra cosa. Durícies, molt bé. No sé, és una cosa que m'ha fet pensar. T'ha fet pensar. Sí, pensar. Vés a saber, clar, és el que tu dius, comença a escarbar dintre de 2.000 anys i el que et surt, clar, especula aquí, a veure què... Home, però suposo que avui en dia ha canviat molt la cosa perquè amb els mitjans de comunicació i tirarien d'internet. Clar, ja mirarien. I dirien, tirarien enrere i clar, això ja sabem el que és. Clar, clar. Clar, clar, ja no hi hauria, no hi hauria aquesta mística del pas dels temps. Exacte, exacte. També tens raó. No, doncs bueno, mira, no sé, no et volia aixafar una mica la idea. No, però a mi jo també fan un museu, igualment, fan un museu allà on estava, a les pistes de pàdel. Mira, aquí la gent venia a fer una cosa que es deia pàdel. Sí. I clar, ara que dius, però si això ho fa tothom, però a mi dintre milions d'anys ja la gent fa altres coses. Sí, l'esport mític. Sí, l'esport mític. Són quatre. Que ara ho veus i dius, però dintre d'uns anys serà mític. Amadeu, mira, vaig a... Eric, es pots tirar una música així, rotllo música clàssica? A veure, Eric, una mica de... Música clàssica. Clàssica, eh? Sí, perquè... Però clàssica de quin tipus? De quin tipus? Les quatre estacions, una cosa d'aquestes. Les quatre estacions de Vivaldi? Per exemple, sí. Quatre estacions de Vivaldi? Sí. Va. Endavant. Però això perquè, per embolcallar una mica... Vaig a rescatar una secció que feia abans i que ja feia el Juanjo de la Iglesia, el Caiga quien caiga, que és el curs d'ètica periodística. A veure.
Doncs, curs d'ètica periodística al safareig. Vinga, endavant amb el Vivaldi. Aquest matí he trobat a la publicació online, al Llobregat, el següent titular. A veure. Viladecans rep el seu campió paralímpic amb els braços oberts. Compte. Ja. Compte perquè potser el redactor ja estava pensant en el cap de setmana i deia, tinc ganes de... Compte. Ja t'entenc. Compte ja perquè considero, ja per considero que no és un bon titular. Jo crec que un bon titular hagués sigut, per exemple... Em pot confondre, vols dir. Sí, clar, ah, bueno. Viladecans rep emocionat el seu campió paraolímpic, això estaria bé. Viladecans a flor de pell amb el seu campió paraolímpic, per exemple. Si aquest, aquest redactor tenia ganes de jugar... Sí. Anem a jugar. Anem a jugar. Jo diria, per exemple, el titular seria Viladecans es deixa arrencar un braç per rebre el campió paralímpic, però no és el recomano. Home, per favor, home. Aquest no. Recomano els que jo he dit. Sí, sí. Viladecans rep emocionat o Viladecans a flor de pell amb el seu campió paralímpic. I fins aquí el curs d'ètica periodística dels safareig. Ja, vinga. Fins aquí Vivaldi. Va, ja pot ser el Vivaldi. Mira, sí, perquè, a veure... Secció curta, però... bueno, clar, perquè, a veure... Ben embolcallada, això sí. Sí. Sempre ve de gust, sentir el Vivaldi. I també important la redacció dels titulars. Important. Cura amb això. Compte. Les comes, la formació, diguéssim, l'ordre de la frase. Una coma canvia el sentit de tot. La morfologia, que diuen. Compte. Molt bé, doncs ara anem a la secció del català, del vull ser millor català. Molt bé. Avui... Ai, sí, ja mítica, eh? Ja mítica. Clar. Bueno, jo no he volgut dir-ho perquè dic, home, ja mítica. Si són tres programes, però bueno. Sí, no, però està quallant. Mira, no sé si recordes, Amadeu, que diumenge passat vam anar a Alforja, al Baix Camp. Sí, me'n recordo. Vam fer un show allà molt maco. Va anar bé, per cert. Sí, va anar prou bé. Vas anar a dinar a aquell lloc que jo et deia? Efectivament, sí. I realment, al centre. Tu m'has dit, al centre. Al centre mateix, al vell mig. Vaig anar al centre i realment valia la pena anar al centre. Ja t'ho he dit, jo. Ja t'ho he dit. Sí. Va ser una bona recomanació. Mira, anem a barrejar amb el vull ser millor català el català i una mica de concurs. Ah, concurs. Molt bé. Perquè ara em vaig a dir tres paraules que són típiques del Forja o del Baix Camp en general una miqueta. Són típiques, bueno, que són forjalíndiques. Sí, d'alguna manera. I tu m'has de dir, a veure si saps què significa. Ah, recuperem una mica allò de que jo sóc el concursant. Efectivament, sí. Vinga, encantat. Vinga, la primera. Saps què són bajoques? Directament. Bajoques, ja t'ho dic. Doncs no. No saps què són bajoques. Pel nom no pots imaginar què pot ser una bajoca? Aquesta bajoca... està molt bona. Per exemple, calla que no siguin, m'ho invento, un tubèrcul, la patata. Molt bé. Va, mira, ho deixo anar així. Ho has llençat bé, sí. Perquè sí que és una... Què és la patata? És una hortalissa? Un tubèrcul. Sí, però això, a la bajoca és la mongeta tendra. Ai, la mongeta tendra. Ah, molt bé. I ells l'anomenen... Bajoca. Bajoca. Ai, que xulo. Ah, mira quina bajoca. Tenen un plat allà molt conegut que és... Em ve de gust menjar bajoca, vull dir. Bajoques. Fan badajo amb bajoques, que badajo és bacallà. Bajajo... Ho barregen, no barregen. Si fotran mal, aquesta. Vinga, següent. Aquesta jo crec que l'has escoltada. A veure... Trumfos. Què són trumfos? Patates. Directament. Aquí sí. Veus? Mira, aquí, has encertat aquí sí. Sense saber. Sense saber que vindria a continuar. És molt curiós perquè trumfos, bueno, que jo sàpiga... Sí, home, això és un clàssic, eh? Sí, però, per exemple, es diu allà a Baix Camp i també per la zona de Cerdanya també li diuen trumfos. Sí, senyor. Però sí. Aquí, per exemple, a Baix Llobregat jo diria que no. No. Bueno, algun pagès fa molts anys... Però en general... Els trumfos, sí, tant. I aquesta ja és de nota, eh? Aquesta, si la sap... A veure! Aquesta paraula és de nota. A veure. Capixona. Capixona. Sí. Capixona. Mira, si descomposes la paraula... Cap... Et pot donar una pista del que és aquesta. Què vols? Què significa? Cap i... Xona. I xona. Què és xona? No sé, ara sí que em tens de veritat. Jo no sé què és capixona. Pues mira, jo t'ho dic molt ràpid. Capixona és una tombarella. Ah!
Perquè home, jo estava pensant en menjar. No, m'havies de dir, això és una activitat capixona. Una tombarella, oh, que és xulo, que però maco. Per què és una tombarella? Per què? Sí. Si descomposem la paraula, sí, quan fem una tombarella... Cap i... Amb el cas de les senyores... I xona. Cap, amb el cas, el cas dels homes seria una altra paraula, però l'explicació és aquesta, perquè... Cap, capitrunfo. Per exemple, l'Arnau, que va ser qui no? va dir això... Sí, sí, capitrunfo. No, per exemple. Em va explicar que era, sí, per aquest motiu. Perquè es fa aquest gest i... Capixona. I que... O sigui, jo, per exemple, veig que marxes d'aquí encantat de la vida, com fas de vegades, que marxes saltant, sí, i jo podria dir, en reventós marxa de l'estudi fent capixones. Si es faig una tombarella, sí. Sí, és home, és clar, és clar. Si no. Sí, bé. Si em veus que surto de l'estudi menjant bajoques, també... Això seria un altre... És un altre... Ja seria més gastronòmic. No, però a veure quin dia ens fas una capixona. Bueno, ho podem intentar. A veure deixem, què passa. No. Després, com quedi jo, sí, ja és un altre tema. Pues ja, sí, perquè sí, ja una edat, molt ja... Bé, molt bé. Això a l'escola... Escolta, Déu-n'hi-do, sí, sí, paraules xules. No, anem pa, ja dic, que és el sentit de això, de passar una bona estona... Bueno, escolta, que n'he encertat... No, Sí. A veure, i també jo crec que a Bajoca se t'hauria de premiar una mica el mentalisme d'haver encertat val, que amb no, la primera o segona. Val, perquè he dit hortalissa, clar, i no es ve ben una hortalissa, sí, sí, és una verdura... Has dit patata. Sí, també... patata... Bueno. Sí, no és encert, però sí encert de mentalisme. Val. Si el concurs fos de mentalisme, hauries guanyat. Val, gràcies. No és de mentalisme. No és de mentalisme. Però bueno, està bé. Un de tres, està bé. Gràcies, gràcies. Omplim a l'Excel. Sí, l'anem omplint, eh? Sí, la setmana que ve farem més... Sí, farem. Molt bé. Ho farem així, si et sembla bé, ho farem així. Sí. Anem omplint a l'Excel el premi final. Ja ho veurem quin serà. Ja ho valoraràs, tu. Sí, a lo millor, no sé, penso ara, no sé, un diccionari signat per Pompeu Fabra... No, hòstia, aquest sí que seria un bon regal. Seria un bon regal, eh? I més si és signat per Pompeu Fabra. Mira, imagina, a veure com ho aconseguim, eh? Però, brutal, això. Sí, qui sap. L'he buscat, això. Molt bé, sí. Amadeu, doncs ara anem a passar al diguem que el tronc central de la secció d'avui, que sí, és de denúncia. Denúncia, avui faré denúncia. Hòstia, m'ha agradat això, sí, que has dit. El tronc central de l'ascensió és la denúncia. Clar, perquè és el safareig cap de tot. Sí, cap de tot, però amb ordre. Clar. Amb ordre. I una cosa després l'altra, i ara, moment denúncia. La denúncia d'en Reventós. Això. Sí. Ah, vols que faci l'entradeta? Sí, ara que l'estic, diu, ha quedat home, bé. Però necessito una mica de música. Una mica d'atenció, sí, no? Però t'agrada així. Sí, sí, la denúncia del Reventós. Sí, sí, perfecte. Sí, o el Reventós denúncia, no? Que semblaria la secció de la Satoca, de la Montserrat Satoca. El curs de l'ètica periodística canvia. Sí, sí, la denúncia d'en Reventós, sí. La denúncia d'en Reventós. Va, m'hi poso, eh? Sí, endavant. I arriba el moment de la denúncia d'en Reventós. Perfecte, doncs últimament, aquestes setmanes, les xarxes han estat bullint perquè el canal, em sembla que es diu, no sé si és 3XL o Super X3, on fan els dibuixos a TV3, que jo no sé com es diu. Sí, no. SX3? Sí. Aquest canal. L'X3 o el 428. Aquest mateix. Sí, ja sembla... Un robot de Star Wars. Bueno, sí. Més difícil és el nom del porter de nou del també, Barça. I mira que li fot el pomer... No, ens desviem. Anem a l'anúncia. Doncs aquest canal volen emetre en català la ja sèrie coneguda de tots els nanos, La Patrulla Canina, que no sé si tu ho coneixeràs. Sí, em sona. Vale, molt bé. Patrulla Canina. Doncs aleshores el que han fet ha sigut a la web dels SX3, fer una votació perquè els nanos votin el títol, perquè serà que la Patrulla Canina, per algun motiu, no els serveix. Ah, i volen canviar el títol. Sí, jo crec que no hi ha cap error en dir La Patrulla Canina, però millor en català, La Patrulla Canina. Mira, veus? Sí, en anglès, Paw Patrol. Sí. Clar. Per exemple, aquí a Sant Boi, és com un homenatge a Pau Gasol, perquè en anglès és Paw Patrol. Paw. I a Pau li diuen Paw allà. Però no és el cas. Això és una altra cosa. Aleshores, quines opcions n'hi ha? Doncs han dit, La Patrulla Peluda, compta. Compte perquè no. No. No m'agrada. No. La deixem a part, aquesta no. Sí, els estimaria. Sí, perquè... Després està la Quiso Patrulla,
Qui s'ho patrulla? Però qui s'ho patrulla sembla una pregunta. Qui s'ho patrulla? Qui s'ho patrulla, això? Aquest? Qui s'ho? No. Que va per aquí, qui s'ho, però no. Qui s'ho patrulla? Sí, no ho havia pensat, però sí, tenen raó. Qui s'ho patrulla, això? Veure, no sé, aquell s'ho patrulla més, l'altre s'ho patrulla menys. Clar, i l'altre és la patrulla Lladruc. Que dius, la patrulla Lladruc. Què és això, tio? La patrulla Lladruc. Patrulla! Sí. Mira, el Tuduk Xau... No. Aleshores, jo crec que s'ha... diguem, aquest cas s'ha enfocat de manera... S'està posant el focus amb aquest tema, i aquest tema no és l'important. Yeah. No és el nom. És el nom. El problema és que la Televisió Nacional de Catalunya emeti una sèrie com La Patrulla Canina que té un missatge de fons perillós. Per què dius que és perillós? Ja. La Patrulla Canina consisteix... És un equip, per qui no sàpiga què és la Patrulla Canina. Sí. És una sèrie de dibuixos animats... Sí, protagonitzat per gossos. Per un equip de... No gossos, de cadells. De cadells. De cadells. De cadells. Capitanejats per un nano de 10 anys que es diu Ryder. 10 anys té el capità de la Patrulla Canina. Compte. 10 anys, compte. Que per un gos ja és bastant. I aquests... Sí, home, no, també. Ja és grandet, Són cadells que tenen de mitja uns 6-7 anys. Compte. 6 per 7? No sé, 44. O 2, en principi. Pues la qüestió què vull dir amb això? Que són grans, grandets, eh? Són grans. Sí, sí. Guardem-ho això, guardem-ho per allò que diuen que un any d'un gos són 7 d'una doble. És important. Doncs aquest Ryder el que fa és, amb aquesta patrulla canina, fan serveis de rescat i emergència a una ciutat que és on treballen ells, una ciutat que es diu Bahía Ventura. Bahía Ventura, que té nom de club de carretera de Miami, eh? Mal nom, no m'agrada aquest nom, eh? No, però veus que és noble? No? És noble, doncs, vetllar pels altres. Sí, no. Això, està la idea clar, és noble. Però està clar que hi hagi... Que qui vetlli pels altres sigui el cos que ha de vetllar pels altres. Ja veus per on vas, no? Ai, que li estàs donant forma ja a la denúncia. Qui conforma la Patrulla Canina? Et dic alguns, no tots, perquè... Ma. Per exemple, un gos que es diu Chase, un pastor alemany de 7 anys... De 7 anys, que ja és grandet. Que és policia i espia. Compte, eh? Hòstia, aquest tio ja frega els 50 anys. Policia i espia. No? I de quina edat? 49 anys, pues no? Ja... No ho sé, no? Sí, més o menys. Jo no. I és un cadell, eh? Diu, a la sèrie és un cadell. Mal vist. Per exemple, està després Marshall, és un dàlmata de 6 anys, bomber maldestre i Marshall. Metge. Es diu Marshall. I la seva funció és bomber maldestre. Sí. A la web posa bomber maldestre. Maldestre. I a més metge. Tens dues coses. És a dir... Pot ser metge un bomber maldestre? Clar, aquí està. És una pregunta. Jo què sé, després tenim, per exemple, a Rocky, pastor australià de 7 anys, cuida el medi ambient. Ah? Com el cuida? No sé, però va de color verd, com dient, ecològic. Que soc de... Sí. Clar, Ravel, després, un que es diu Ravel, no Raven, Raven no. No. Ravel. Es diu bulldog anglès de 7 anys. Aquest es dedica a temes de la construcció. Ah? És a dir, què està... Bueno, bulldog per allò de la màquina bulldog. Segur que ho han fet a propòsit. És que sí. Aleshores, com deia, aquesta patrulla canina treballa per Bahía Ventura, que l'alcaldessa de Bahía Ventura es diu l'alcaldessa Woodway, que com a dada, perquè entenguis el tarannà d'aquesta senyora, es dedica a anar pel Bahía Ventura, caminant pel carrer, amb la seva bossa, porta dintre una gallina. Ah, sí? Porta a passejar la gallina? No, la porta... Sí, bueno, la porta a dintre. Digue-li com... Ja, imagina com és aquesta alcaldessa. Aquest és el sotarandà. Tot plegat, jo no lligo caps, però vaja. Vale, no entenem, eh? Comencem ara amb la moment... Ara va. Comença la denúncia. És a dir, la Patrulla Canina, aquest nano, el Ryder de 10 anys i els cadells, són funcionaris? Hòstia, bona pregunta. Clar, han tret plaça de funcionaris? No ho sé. A veure, com és possible que un nano de 10 anys hauria d'estar a l'escola estigui capitanejant un servei d'emergència i rescat d'un poble? I a més, és mentida, no té 10 anys. No, té 10 anys, el nano té 10 anys. El Ryder té 10 anys. O més. No, té 10. Té 10. A la Wikipedia de la Patrulla Canina posa que té 10 anys. Va, no tocarem aquest tema. No. I després que dius, escolta, té 10 anys i a part... Encara seria pitjor si no fossin funcionaris, que potser té pinta de ser un servei privat
David té pinta de pelotazo. Aquí has tocat la fibra. A més, fomenta el treball infantil i no solament això, el que has dit abans. Hòstia. Que els cadells són grandets ja. D'aquí entenc la teva denúncia. Si els cadells són grandets, treball infantil, què estan dient els nanos? Sí, haureu de treballar i quan sigueu grans jubilats també haureu de treballar. Per això dic no a la Patrulla Canina a la Televisió Nacional de Catalunya. Vinga, és la denúncia del Reventor. A veure, no sé jo si prendran nota quina hauria de prendre. Jo crec que no, però jo ho havia de dir. Però tu ho has deixat anar. Sí, sí. Molt bé, estimat. Escolta'm, bolos que marxem? Bolos per aquest cap de setmana n'hi ha? Bolos per aquest cap de setmana? No, però deixa'm acabar, Amadeu, sí, amb la previsió del temps. Molt ràpid. Molt ràpid. La previsió del temps. Què farà? Espera, el temps. Aquí, espera, que no trobo. Aquí, el temps. Sí, és que porta tanta paperassa. Però què és això? Ja ho tinc. Va, digue-m'ho. El temps, sisplau, quan veieu aquest cap de setmana la peli de després del Telenotícies, dormiu-vos, que és el moment per poder fer una bona migdiada. Això és el temps? Bueno, va, sí. Va, deixem-ho així. A les 4 i mitja és l'hora de migdiada. Val, ben vist. Josep Maria, que vagi molt bé. Adéu. A vosaltres, estimades i estimats, que tingueu un bon cap de setmana. Dilluns tornarem. Som els de la República Santboiana, som els que sempre hi som. Que vagi molt bé. Catalunya Informació.